la intervenció del cos de dansa amb el ball del Corre, que tenen la formació dintre d'aquests grups que van desfilant en el centre d'aquesta plaça major en el marc de les festes del 70è aplec de l'arròs de Lourdes i el Castell. Festes que començaven ahir al matí amb la proclamació del Roserall de l'últim president d'aquesta ballada de ballet i que es perllongaran fins aquesta tarda i que oiran amb el tradicional aplec de Sardanes. Ara serà el ball del Roble d'Areny, a la Ribagorça. En termes molt generals podríem dir que en els indrets de la festa de maig havia tingut molta importància, s'havia plantat un arbre de maig. Els arbres escollits per aquesta tasca sempre solien ser volcans. A la darreria del segle passat, el jovent d'Areny encara ballava al voltant d'un arbre que, segons la tradició, era l'origen del poble que s'havia format al seu voltant. Aquest ball és anomenat el Roble. Per tots vostès, aquest grup dansaires infantils ens oferirà el ball del Roble d'Areny a la Ribagorça, amb l'acompanyament del grup instrumental de les Arts.
aquesta animada que ens han fet de nou deliciós, amb el nom de la darrera. I així van determinant tots els seus balls. Tot aquest treball que més previs a les festes ha anat preparant cuidadosament per oferir-los avui a tots els aquí presents, a les persones del públic també i d'altres indrets que ha fet Cafetona per presenciar aquesta festa i aquesta nacional de balls a les Valls. 70 aplecs, 70 anys d'història, amb la seva festa que ja ve de fa anys, que es desgrana des del diumenge al matí i tot el diumenge i tot el dilluns. Anem ara a oferir-vos un altre dels balls. El recorregut pels països catalans s'estén ara per proximitat cap a València. Una colla de comarques que constitueixen la regió del País Valencià que porta el nom de Castelló. Els seus costums i tradicions ens ofereixen com un nou paisatge en el que la dansa s'hi manifesta una captivadora varietat de tons i matisos insospitats. Com qualsevol altra comunitat de pobles que viuen en les semblants condicions geogràfiques, econòmiques i socials de la plana de Castelló, ha guardat gelosament al llarg de la seva història un ric repertori de balls populars dels que avui anem a separar i la jota. Dansa que es troba estesa per tota la geografia de la península ibèrica i que a Castelló pren una manera peculiar de ballar-se. Jota de Castelló, es va dansaire Castelldefels.
de Castelló. I entre els ensaires, suposo que tots tenen ja reconegut el nostre alcalde, el treball de Josep Segona. Grup de veterans de les Barres d'Ensaire de Castelló, Jota de Castelló. La salutació, els aplaudiments que agraeixen a aquests joves per aquesta dedicació i també doncs aportar-nos el seu treball en aquesta matinal del dilluns de Pasqua i el març de la ballada de ballets populars de les Barres d'Ensaire de Castelló. Anem ara a donar la benvinguda a un altre grup d'ensaires molt menudet, possiblement els més petits, que ens oferiran aquest ball tan conegut i tan popular i que no pot mancar-hi mai en aquestes ballades del dilluns al matí en la plaça Major de Torres. El ball de Sant Ferriol ens oferiran. Aquest ball de Sant Ferriol, de caient humorístic, que un sol ballant a plecs i en llocs on es reuneix una gran gentada en ocasions de festes, car tant l'aire animat a la seva melodia com els seus moviments diversos i girolis predisposen a la joia i a la gasada. L'origen del seu nom i el grup del mateix ball s'explica per una tradició, que conta la llegenda que Sant Ferriol va ser el capità ballada. La tonada és una de les melodies de balls més alegres i escaient del nostre patrimoni musical popular. És conegudíssima i en llegeres variants es troba arreu de casa nostra, aplicada a diferents estils musicals, sempre de to a la dona. Les representacions típiques de Vicelles tenien per final un ball de fets dels menors en el qual s'empleava aquesta tonada, que era l'anomenat ball del Xebrós, que acabava de declaració que es feia al so d'una cançoneta aplicada a la melodia en el qual on feia al·lusió a les debutades que era el ball que feien a Verge. Es van preparant doncs aquestes mainades per oferir-nos aquest ball que no pot mancar mai en aquest dilluns de Pasqua en aquesta plaça Major de Torres. El ball de Sant Ferriol, amb l'acompanyament de la música en directe del grup instrumental de les Barres. La festa, recordem, seguirà aquesta tarda al Pla del Castell i a mig camí, una visita a la Romica de Lourdes, a la Mare de Déu Mineral, al Pla del Castell, dues reconegudes coples del món sardanista ens oferiran el repertori de sardanes i la copla Baix Llobregat i Sant Jordi, ciutat de Barcelona. Ara el torn per aquesta mainada amb el Patatús i el grup instrumental de les Barres.
treball que ells han de fer amb els assajos corresponents previs arribar doncs a la festa del 70è aplec de la Rosa Lourdes del Castell. Van de Sant Ferriol. Aquí doncs hem pogut veure com aquesta marinada que molt que teniu doncs els costos familiars, des de nét, fills, germans, cosins, etc. Anem ara amb un altre dels tots abans de l'Oslar, que ens oferirà aquest ball tan espectacular, una forma que mai una ballada com la d'avui, en aquest dilluns de Pasqua, aquí a la plaça Major de Torre, a les festes del Preu de la Rosa a Lourdes del Castell.
Vall de Gitanes de Rubí, amb totes les seves curiositats, la dansa és un espectacle, i tots a un sol ritme, picant davant, aquí està estat doncs un tot mal fins a aquesta vegada